Sí, Vale, doncs anem on vulguis. Tra, tra. És lololó o has fet? A veure, posa la nou. Tenim la canalla, la pinya i el tronc. Pues agafa el tronc d'aquí. Som la... Ah, merda. Tornem. És que me l'estic inventant. Tiqui, tiqui, tiqui. Vale. Potser som cada sal... Espera, torna. Hòstia, és difícil, aquest amb una altra lletra. Bueno, ho puc arreglar i dir potser som cada segon castell. Quan et relaxes et surt la lletra original. És que és molt greu. Potser som tot allò que vulguem ser. Vols dir fa... No d'aire de veu, d'aire de... Vale. Podem fer això en comptes? Sí, ja... Rollo punky o...? Rollo minyons. Yes. Fa raro de collons, perdó. Ara, al pròxim concert m'equivocaré, Cantaré aquesta. Vale, doncs ja està, ho deixem aquí.